De quin color és el Nadal a Valls? Porto temps investigant sobre les nostres tradicions, cercant el per què fem el que fem i amb quins colors tenim el nostre dia a dia. La història és referent per milers d'artistes, arquitectes, pensadors o pintors com jo. Altres pessebres, verd, ocre, gris, porpra... De quin color és el teu pessebre? I el teu? Els convido a descobrir el camí on la història ha tenyit de colors les nostres accions. Benvinguts al Pessebre Vivent de Valls. Si no estic casada! Tindràs un fill. Serà fill de Déu i l'anomenaràs Jesús. Fill de Déu? Per ell tot és possible. Sóc esclava de Déu. Que es compleixin en mi les teves paraules. Però si és molt vella, té més de 50. És l'esposa del sacerdot Zacaries i cosina de Maria. Què? No m'ho puc creure. I Maria es casarà amb en Josep el Fuster? Ell també ha tingut un somni. Els romans ens volen comptar, volen demostrar qui mana. Els censos són per augmentar els tributs i ja sabem on van els diners. A Roma. I per què? Què ens dona Roma? Tant se val això ara. Nosaltres hem vingut a Betlem per empadronar-nos. Déu vos guard. Buscàvem una habitació per la meva dona i per mi. Portem viatjant molts dies. Un censo a casa meva no tenim lloc. Li ho suplico. Busquem un sostre on poder passar la nit. La meva dona està molt cansada i esperem un fill. No pot donar llum enmig del carrer. Aquí al costat tenim una estable plena d'animals. Estareu sota cobert. Molt més millor que dormir al ras. Moltes gràcies, Déu vos guard. Mireu, mireu, una estrella creuant el cel. Sembla que va cap a aquella estable. Veniu, veniu amb mi. Què li farem que ni sàpiga amor? Panses i figues i nous i olives, panses i figues i mel i mató. Pere III el Cerimoniós ha nomenat a Leonor Maria de Goy Foix com la senyora de Valls. Aquesta demana a tots els camperols pagar l'impost del vidre en aquesta setmana. Barato, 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 mandarina, naranja, mandarina. Una túnica de tres peces amb aquesta meravellosa tela. Arriba la coronació de la reina Leonor i es mereix els millors teles de gala.
Sisplau, passin, passin, tinc les millors teles de tota la comarca. La millor tela que podeu trobar. Vostès, vostès que miren? Sí, sí, tu! Tinc petxines a bon preu, bacallà salat i alguna sardina. Lorin, el peix és fresc, me'l van portar fa una setmana. Lori, acosti's vostè també. Vinga, si aquí no heu de comprar ja podeu fotre el cap d'aquí, eh? Aquí es deixen diners. Au, tirin avall. Escolteu les campanes que sonen a mort. És la veu de Déu Totpoderós que crida els nostres morts a judici. I jo us dic, purifiqueu les vostres ànimes perquè ningú sap si demà estarà viu. Repeteu tots amb mi! Mea culpa! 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 Perquè dues persones es coneguin. Primera classe de llatí, l'estudi. Rosa, Rosae, Rosa, Rosa... Perdó, senyora! Ai, quin noi més guapo! I ve de l'estudi! Hola, noi, qui ets? Ursuleta, filla meva! Últimament el veig una mica... detinguda. Sí, pare. És que ho he fet per primera vegada. Oh, no, ja he fet que per primera vegada quedés enamorada. Res a buscar els diners! Quants diners tens? Molts diners! No més que jo! 10 diners! 20 diners! 50 diners! 155 diners! Ah! Ah! Mira, que aquest és el noi que t'ha dit que per primera vegada... Ursuleta! Arlequí, l'estimat! Ja, com que veig que un estimeu molt, et donaré la mà de la meva filla. Repito, venimos en nombre de su majestad el rey Felipe IV. ¿Y qué quiere el rey de una pobre súbdita? Las tropas que defienden el territorio nacional han de alojarse en esta casa. Que ens prenguin els nostres béns i abusin de les nostres filles, ho permetrem? No! Fora! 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 Santíssima Verge del Carme, tu que il·lumines amb llum eterna el camí d'aquells que creuen en tu. Tu que dones protecció als desemparats i fortalesa als dèbils. L'exposició bibliogràfica que tindrà lloc a començament d'any. Oh! Serà possible? Una altra vegada tu? Ai, fora de la biblioteca. Ja està bé, eh? Silenci. Thank you.
i cançons per al foc. El 21, el 22 i el 23 de desembre t'esperem al Pessebre Vivent de Valls. Uau, que bé! No, no, el 22. És una nit plena d'emocions, de màgia i fantasia. El Pessebre ha sigut un èxit. Sou fabulosos. Corre, corre, que ja venen els Reis. M'ha portat el Bob Esponja i el Buzz l'Enginyer. Corre, corre, que ja venen.